El futur del Brexit continua sent molt incert. Theresa May admet que de moment no té el suport necessari a la cambra dels comuns. Ha d'aconseguir que els parlamentaris acceptin els acords a què va arribar a Brussel·les per sortir d'Europa de manera pactada. Considera que és la millor opció, però aquests acords ja s'han votat en dues ocasions i els parlamentaris els han rebutjat. La Comissió Europea ha donat a May com a límit aquest divendres per aconseguir el vot favorable del Parlament.